пью из черной кружки, чтоб не видеть червячков в воде. Я падаю с кровати, чтоб не видеть страшных лиц во сне. Я бегаю назад, чтоб не бегать поперек. Я живу лишь бы жить, я большего не смогу. Я на мир смотрел в скафандре, чтобы чувствовать поменьше глаз. Я прятался за стенкой, защищаясь от своих врагов. Я прыгал под КамАЗы, спасая кошек и щенков. И я ползаю по травке, да чтоб не ползать по камням. Я греюсь в морозилке, я не сдаюсь дождям. Oh, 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 oh
Bueno, ASDEN és una associació que hem creat a partir del diagnòstic de Nacho, el nostre fill, i el que fem és recaudar fons per la investigació. És una malaltia minoritària, una malaltia rara, i estem recaptant fons per aconseguir diners per la investigació. No, ara mateix l'ajuda que tenim és de les persones que ens volen ajudar a través de Eva, la mama de Nacho, que està fent reptes solidaris amb la bicicleta, va fer la Titan de Ser, avui està a la Hel·lènica, i és l'única manera que estem recaptant fons per la investigació. Sí, per part dels metges, molta receptivitat. Ells estan col·laborant amb nosaltres i entre nosaltres, entre l'associació i entre els metges, doncs estem fent la labor de recaptar fons i començar ja a fer aquesta investigació i crear un comitè científic des de l'associació per donar beques a investigadors i començar a fer aquesta tasca. La malaltia de Dent és una malaltia del ronyó amb pèrdues de proteïnes com el calci, el potassi i tots els ions i alguna coseta més, però en principi és una malaltia molt desconeguda.